Ens trobem a Gurb, concretament al costat de l'església de Sant Andreu de Gurb, que data del segle X. Des d'aquí, iniciem l'excursió que ens portarà a dalt del castell de Gurb. Passarem pel mig del Bosc Encantat. La sortida del Bosc Encantat es pot fer per separat. Pels més petits és un indret màgic. Un bosc planer, fàcil pels petits i on hi trobarem molts animals tallats en fusta, amagats per tot el bosc. Haurem de buscar les guineus, els esquirols, els teixons i fins i tot els nans. Els hi encanta anar descobrint tots els habitants que té aquest bosc. Nosaltres deixem el Bosc Encantat enrere i agafem el camí que surt en direcció al castell, un cim dins de la llista dels 100 cims essencials de la FEC. Deixem el Bosc Encantat amb l'església al fons i comencem la pujada. Trobem un primer tram fort. Just després de la primera pujada, el camí es modera i es manté força planer, travessant clarianes i bosc. Fins a arribar a un nou indicador. A partir d'aquí, el desnivell és fort però curt i els nens a poc el van pujant. El castell data del segle IX i va ser construït com a punt de vigilància. Unes excavacions arqueològiques fetes l'any 1968 van deixar a la llum les bases dels murs, de la torre central i d'una cisterna. El castell de Gurb es troba a 845 metres d'alçada i des d'aquest punt trobem unes vistes increïbles de la plana d'Osona. A dalt del turó hi trobem una gran creu de ferro instal·lada fa 100 anys. En un bon dia, sense gaire boira, es pot veure molt clarament Montserrat, Montseny i totes les muntanyes del Prepirineu amb els cims ben nevats. La baixada la realitzarem pel mateix camí de pujada, directe al Bosc Encantat, i deixant que els nens el gaudeixin abans de tornar cap a casa. Esperem que us hagi agradat. Fins a la propera sortida!